Després de la dolorosa eliminació europea d'aquest dimarts al vespre amb el cadet en Schaffhausen suís, el Freiking Balomano Granollers torna a la Lliga aquest dissabte amb una complicada sortida al pavelló de Gatanyal. Els granollerins afronten el primer desplaçament de la temporada després de l'ajornament del partit amb el Benidorm i ho fan per enfrontar-se a un Frigorífico Morrazo Cangas que ha sumat 3 punts en aquestes primeres 3 jornades de Lliga després d'una victòria, un empat i una derrota. Els Antonio Rama volen mantenir el bon ritme a la Lliga després de les victòries amb Badajoz i el Beti Anaitasuna. L'objectiu, refer-se de l'eliminació europea, tornant a guanyar la Lliga. Ara ens hem de centrar en la Lliga. L'equip està tocat anímicament, evidentment volia competir volia guanyar. Demà donarem descans i a partir d'ara pensar en la Lliga. I ja és Cangas, que és la propera que tenim. De la seva banda, el CAC 7 Balomano Granollers afronta el seu segon desplaçament de la temporada després del viscut a la primera jornada a Elx, on les de Salva Puig van esgarrapar un punt. Dissabte a les 8 del vespre, el CAC 7 Balomano Granollers visita la pista d'un dels equips favorits de la Lliga, el Mecali Atlético Guardés. Les granollerines continuen invictes després d'un empat i dues victòries i es troben situades a la quarta posició de la taula, empatades amb Elx i a només un punt de Rocasa Gran Canària i Superamara Vera Vera.